Aquests són els membres d'una nova entitat que neix a Olot, que es diu Àmbit Sant Lluc, una entitat que té per objectiu doncs, recuperar tots aquells artistes, sobretot pintura, vinculats a la pintura que ha donat Olot al segle XX, que són moltíssims. Molts dels membres de les entitats són familiars d'aquests pintors. És veritat que des de les sales públiques que tenim com a ajuntament no podem fer totes les exposicions que voldríem d'aquests autors, i ells es plantegen doncs, amb aquest objectiu d'artistes, no només de la pintura, sinó amb artistes en general, sobretot del segle XX i vinculats a la ciutat d'Olot, doncs, de regularment organitzar exposicions, conferències sobre el que van aportar en el seu moment, espais de discussió, de debat, ho fan des de l'àmbit associatiu. I a més una de les bones notícies és que tenen la intenció de fer-ho des de l'antiga Galeria Sant Lluc, una galeria que, com sabeu, el 30 de gener va tancar les seves portes després de 35 anys d'estar en funcionament, crec que eren 35 anys aproximadament, i per tant doncs, no perdem com a ciutat un espai expositiu que nosaltres com a Ajuntament no podíem assumir, es fa des de l'àmbit associatiu. Nosaltres el que farem com a Ajuntament, sobretot els seus primers temps, a ajudar-los a arrencar. L'entitat va néixer de una proposta de la Concepció Bataller, que ens van anar trobant els fills d'artistes, que havien sigut artistes, famílies i tal, perquè doncs, amb l'interès que no es perdés una mica l'obra, ni es desvaloritzés, es pogués ensenyar a Olot i a fora d'Olot. Aleshores també s'hi va incluir, la Concepció Bataller va connectar doncs, molta gent, més de 70-80 persones, les quals totes d'entrada doncs, els va semblar la idea doncs, estupenda. S'han fet diverses reunions per veure si tiràvem endavant doncs, el projecte, i s'ha unificat amb un altre criteri, que és el dels artistes locals i actuals, que també puguin prendre part. Llavors, doncs, és una entitat mixta, diguéssim, en aquest sentit, que començarà a donar vida i prendre part. Ens han donat uns papers que expliquen molt en detalladament doncs, les inquietuds, les propostes i les idees que hi ha. Podem anunciar que, si tot va bé, la primera exposició que faríem seria doncs, pel mitjans de l'abril, amb una mostra més personal, o sigui, d'artistes de l'escola, de l'Escola de Belles Arts. Després en seguirien d'altres. De totes maneres, ara estem en un impàs de la creació. Tenim un problema bàsicament econòmic, que és clar, no tenim socis en aquest moment. Farem l'assemblea de socis el dia 12, i allà doncs, hem de recollir doncs, tots els interessats que s'hi puguin apuntar. Si la cosa funciona, que creiem que sí pels contactes que tenim, doncs podrem tirar endavant. Si no, el pressupost és una mica complicat i costarà doncs, de poder-nos de definir. Els familiars que hi ha, per exemple, la Concepció Batalla, que és la que ho va iniciar tot, és la filla del Bataller, d'en Juli Bataller, del pintor difunt aquest. No? Després ell és el fill d'en Vinyoles, que havia estat pintor d'aquí, a més professor de l'Escola de Belles Arts. Sé que la família Bernades també està interessada. No sé, dintre dels vius, la filla d'en Marcillac sé que també, també hi està interessada. O sigui, hi ha el d'en Sola Jorba, el fill d'en Sola Jorba també està en aquesta associació, segur que me'n descuido molts. En principi són familiars de pintors que havien estat de l'Escola Olotina o no l'Escola Olotina, això es pot discutir, però pintors d'aquí que tenien una fama i que es posaven, i ells intenten això, preservar l'obra dels seus familiars i que no quedi allà en un racó, sinó seguir-la ensenyant, i també fer una divulgació de tota l'activitat que es portava en aquesta època. Però perquè no sigui una cosa només, diguem, com si fos un tribut pòstum a gent que ja no pinta, també se dona cabuda als pintors que seguissin estant en actiu, i també hi ha gent interessada, jo que sé, per exemple l'Ismael Sobirana ha estat a moltes de les reunions, i molts altres pintors que no els començo a dir perquè me'n deixaria molts i seria pitjor, no? I el que s'ha de dir és que és una associació sense ànim de lucre,
que de cap manera intenta fer cap competència a les galeries comercials i que funcionarà bonament a través del finançament dels propis socis. I la manera de funcionar també serà força assembleària, en el sentit de que se faran propostes, però tothom qui sigui soci podrà dir si ha estat d'acord o no. Però bé, ara estem a la fase inicial de recaptar el màxim de gent que estigui interessada i fer una quota, que això deu estar explicat al paper, suposo, i que és això, sapiguem què comptem, ja tenim comptats els gastos inicials del que és el lloguer de la galeria, més la llum, més la persona que se'n cuida de tenir obert, i estem en la fase aquesta de fer quadrar els números.